totes i a tots. Hola a tothom. El divendres 22 de desembre, el casal municipal de la gent gran de Sant Pere de Riudebitlles vam assistir al tradicional berenar de Nadal amb l'actuació de la Coral del Sant Jordi. Aquí teniu els parlaments i les cançons i el brindis que van realitzar els assistents desitjant un molt bon Nadal. A gaudir-ho! Sense vosaltres no s'hauria pogut fer aquesta festa, però moltes gràcies als col·laboradors que doncs, ens han ajudat molt i gràcies doncs, a tothom. I ara l'alcalde dirà el seu discurs. Bé, bona tarda a tothom i moltes gràcies pel convit. Les festes de Nadal són festes quotidianes en les quals expressem el que mengem, a la religió que pertanyem. I una mica seguint el fil del que s'ha fet avui amb el Festival Eva, bueno, el Festival Eva, la lectura d'en veu alta que s'ha fet a les Escoles Velles, us animo que també hi participeu, que també és una manera de trencar la monotonia, no del dia a dia. Són festes d'alegria, però són festes també de record de gent que ens falta i també hem de tenir molt en compte que som gent que a vegades quedem sols, pel que sigui, i si és una sol·licitud, buscada, doncs és agradable, però hem de mirar de fer actes com aquests, de trobar-nos, cantar i fer tot el possible doncs, per sentir-nos alegres. Una mica amb el que ells suposo que cantaran, que són aquests quotidians, com dic jo, es farà una lectura del significat que té les festes de Nadal i de què és el que es parla. Es parla molt de menjar, es parla molt de beure i es parla molt també dels pastorets i de la gent. Diu així. Diu, els costums relacionats amb el Nadal són fruits d'unes influències paganes i cristianes que han previscut al llarg del temps i que ens han arribat fins avui. Així, per exemple, el culte al foc té tot el seu sentit en aquestes dates en què té lloc el solstici d'hivern. Segons explica el folclorista Ramon Violant i Samorra en el llibre de Nadal, en el solstici d'hivern els nostres avantpassats encenien fogueres, ja que creien que aquest foc donava força al sol perquè tornés a renéixer i assolís la seva plenitud en el solstici d'estiu, molt proper al 24 de juny del dia de Sant Joan. Aquests costums relacionats amb les cases i els carrers dels nostres pobles i ciutats. Un dels costums més arrelats al cicle festiu de Nadal és el de cantar cançons, que evoquen l'esperit propi d'aquestes festes. En el nostre cançoner hi abunden les Nadales senzilles que reflecteixen aspectes de la vida quotidiana, del lloc i del temps en què es va crear, com per exemple la titulada Pastorets i Pastoretes. Publicada en un cançoner excel·lent que cal reivindicar, el cançoneret valencià de Nadal, que l'Acadèmia Valenciana de la Llengua va publicar fa uns anys acompanyat d'un cent, i al qual ens tornarem a fer referir més endavant, i jo us el llegiré tot seguit. La Nadal de Pastorets i Pastoretes conté tot de referències a la quotidianitat, rentar-se al matí, fer bunyols, matar el gall, fer-se les trenes, posar el tronc al foc, menjar coques, etc. En aquest context, l'estrofa final que presenta la Mare de Déu com una dona que acaba de parir i que qui cal alimentar bé perquè faci bona llet. I la cançó diu així, bé, jo no us la cantaré, això de la Coral Sant Jordi, és una aquesta. I diu, pastorets i pastoretes, on aneu tant de matí? A lavar-nos les leganyes, a la base del jardí. Pastorets i pastoretes, feu-me llenya que tinc fred, no me la feu de gelagues, feu-me-la de romaret. Pastorets i pastoretes, tant que volíeu saber, d'una barcella de dacsa, quants bunyols es poden fer? En les festes de Nadal, les dones són matineres. Unes van a matar el gall i altres van a les trenes. En les festes de Nadal, posarem el tronc al foc i menjarem coques fines, bulletes amb oli i arrop. Polles, pollastres, cabrits, coloms, polits i gallines. Torrons, casquets i confits. Pastissets i coques fines. Sant Josep se'n va a la plaça a comprar un renyonet perquè esmorza Maria i que faci bona llet.
Bon Nadal i feliç 2024. Enfilat a la cadira i al voltant d'aquesta taula, ara que tothom em mira, trio prendre la paraula. Parlo per donar la veu als que no deixen parlar i perquè mai no oblideu, aquí no es pot pagar el pa. I també per un record que escalfi com flama i brasa a qui li falli la sort o estigui lluny de casa. Brindo per l'esperança d'anar fent un món com cal, que el demà just s'atansa i us desitjo un bon Nadal. Com hi ha tantes felicitacions i això, jo només puc dir que gràcies a la directora. Ahir vam fer una bona obra que vam anar a cantar a la residència de Llalordal i ens vam sentir molt orgullosos de l'agraïment d'aquella gent per aquesta cantada de Nadales. Avui cantarem Nadales perquè són els dies de cantar Nadales i són unes cançons que algú poder haurà sentit però que gràcies a la Marta ha pogut traduir-les aquí. Desitjo i d'allò que tots tinguem una bona tarda vespre i que disfruteu i gaudiu de les cançons. Molt bé. Bona tarda a tothom. Ja ho han dit tot. La Teresa sobre la cadira també. O sigui que ja està tot dit. Jo, en part particular, també us vull desitjar bones festes, que tinguem molta salut. No? Perquè no tant. Toca la loteria, doncs molta salut. Sí, sí, som de bon conformar nosaltres, eh? I res, que us oferirem unes Nadales que són moltes d'elles molt conegudes per vosaltres, que esteu convidats a cantar amb nosaltres, que també podeu venir a cantar amb nosaltres els divendres a les 4:30 allà a la carretera, i estem amb portes obertes i jo encantadíssima de que augmentem el grup, perquè s'ho passen molt bé i riuen molt i a sobre canten, imagina't, què es pot demanar més. Yeah. Moltíssimes gràcies i anem a començar per la primera, que és el Joia en el món. Gràcies. Joia en el món. Imaginem que ja som diumenge a la nit i que ha arribat la Santa Nit. Per a vosaltres, Santa Nit. Oh.
ple de petons i un dibuix d'aquest món sense mans ni canons. Manca del Nadal, faig petons i regals als carrers i als balcons, plens de llums i colors. Manca del Nadal, un pessebre com cal, pastorets i turrons i cançons.
Ona Villa 107 FM. Escolta'ns a través d'internet per onavitlles.cat.